Hola, bon dia a tots. Bueno, com us ha dit el Gerard, sóc la Glòria. Jo treballo fa molts anys amb el món de la discapacitat intel·lectual i, en el meu cas, com que sóc fisio, treballo la part física perquè molts tenen també discapacitat física. I bueno, ara farem una petita explicació de la importància del control postural en aquestes persones que no tenen autonomia per poder moure's. I després una miqueta, com puguem, perquè com que és difícil fer una classe pràctica a través de l'ordinador, farem una mica l'explicació de com mobilitzar les persones que no es poden mobilitzar soles, tant al llit com del llit a la cadira o aixecant-nos de la cadira. Sí, intentarem fer-ho l'explicació més pràctica que pugui, tot i que la part pràctica, clar, no la podrem fer. Qualsevol cosa, després farem un torn de preguntes, com us ha dit el Gerard, i em podeu preguntar el que vulgueu. El primer que hem de pensar és què parlem o què entenem quan hi ha una persona amb dependència. Quan nosaltres ens tenim davant una persona que ha perdut la seva independència o que ja ha nascut sense aquesta independència de mobilitat, el que hem de pensar és que hi ha algun problema que o des del naixement o després ha ressorgit perquè han tingut un accident vascular, perquè han tingut un ictus, perquè han tingut qualsevol problema, llavors la seva musculatura passa a estar alterada. Com veieu, el primer que he posat aquí és modificació de la resposta muscular. El que passa és que els músculs d'aquella persona no treballen de la mateixa manera que ho farien en la normalitat. Això què vol dir? Que hi ha musculatura que pot estar més feble de lo normal o, pel contrari, pot estar més trofiada de lo normal. Això provocarà una alteració del to muscular. I l'alteració no només l'hem de pensar en extremitats, no només braços, no només cames, sinó que això podrà donar una alteració de la musculatura, per exemple, de la musculatura per deglutir, per exemple, de la musculatura per respirar, a part, per suposat, de la musculatura per moure's. Aquesta alteració del to muscular pot venir donada o perquè hi hagi una feblesa en un procés d'envelliment. La gent gran comença a tenir la musculatura més feble, llavors tenen menys possibilitat d'un exercici físic o menys potència d'aquesta musculatura, o pot venir perquè, si hi ha una afectació neurològica, l'ordre que parteix des del sistema nerviós central ja arriba a la musculatura alterada. I, per tant, no és que la musculatura estigui afectada, però si l'ordre que arriba no és correcta, la resposta muscular sí que serà incorrecta. Amb això vull dir, pots tenir una persona que sigui hipotònica, partim d'un to muscular normal, la hipotonia estaria per baix, i això és el que li passaria a una persona gran, que s'ha fet gran i pel procés normal d'envelliment baixa el to muscular de la seva musculatura, o pot passar tot el contrari, que del to muscular normal hi hagi una pujada del to muscular. Aquesta pujada es veu, bé, segur que ho heu vist representat amb la gent que té un ictus, per exemple, i la mà li queda, si no sé si en veieu, d'aquest tipus. Llavors, aquesta mà ja no pot tornar a fer l'extensió o tornar a treballar amb la normalitat, sinó que hi ha una hipertonia d'aquesta musculatura, és tensa i llavors fa que la mà quedi sempre en aquesta posició. I, clar, farà que perdi la funcionalitat de la mà. Una afectació del to muscular el que farà és que hi hagi una afectació de l'autonomia i de la mobilitat en general i sobretot del que poden fer les activitats de la vida diària. Llavors necessitaran un suport en qualsevol acció. La persona dependent pot passar de que només sigui que l'has d'ajudar a caminar o l'has de donar una ajuda externa com un caminador, com un bastó per poder caminar, o pot ser realment una persona molt dependent que estigui tot el dia en un llit i llavors l'has d'ajudar a moure's fins i tot a sobre del llit. Com us he comentat, la musculatura que queda afectada no és només extremitats, sinó que hem de tenir molt en compte que igual que s'afecta la musculatura de braços i cames, s'afectarà la resta de musculatura del cos. Això vol dir que una persona que passi a estar molt temps immobilitzada podrà tenir també, a més dels problemes d'extremitats, podrà tenir problemes digestius. Quan no hi ha moviment i tu no estàs en posició de bipedestació, amb això recte, el nostre sistema digestiu deixa també de funcionar, va molt més a poc. Llavors hi ha problemes de restrenyiment. Poden haver problemes respiratoris, que és un tema molt a tenir en compte amb gent que està immobilitzada. Com que hi ha poc moviment i els músculs de la caixa toràcica no tenen força,
qualsevol afectació que hi hagi a nivell respiratori, una mica de mucositat, una microaspiració, si no estan deglutint bé, pot provocar que passen de tenir una mica de moc a una pneumonia o una bronquitis. O pneumonies repetitives i bronquitis repetitives. I moltes vegades diem gent gran o gent amb discapacitat, un encostipat pot passar realment a ser una patologia molt greu. Problemes circulatoris, normalment tendeixen a tenir mans i peus freds, que és la primera part que elimina circulació, o problemes d'alineació musculoesquelètica. Podem tenir peus aquí, llavors sobretot quan hi ha ictus o quan hi ha una lesió neurològica des del naixement, el que passa és que les extremitats, o depèn de quines zones, com que puja la musculatura, si puja molt la musculatura del bessó i s'hipertrofia, el que passa és que tenim un peu que cau en aquí, sempre està en flexió plantar. Això vol dir que a l'hora de caminar el peu ja no podrà tenir els 90 graus i no els podrem recolzar per fer una marxa correcta. Llavors haurem de buscar posar eines perquè et mantingui el peu a 90 graus si vols mantenir la marxa. Us faig un petit exercici, tot i que és difícil fer res pràctic en aquestes plataformes. Us faig un petit exercici pràctic, que és que vull que us poseu en la pell, tot i que és molt difícil, de què suposaria ser una persona dependent. És molt, molt breu. Jo us demano que ara us quedeu tal com esteu, sentats, en la mateixa posició com esteu, sense moure's. Jo continuaré parlant i vosaltres no us podeu moure. Confio en que ho feu. Mentre jo continuo parlant, el que normalment passaria si esteu en una cadira normal, us intenteu col·locar com està en aquest dibuix que veieu a la pantalla. Sí? La persona, la sedestació correcta seria maluca a 90 graus, genoll a 90 graus, peus a 90 graus. Això seria la posició ideal que en manual et diu que ha d'estar una persona en sedestació. Tot i mantenir aquesta posició, no sé si mentre jo parlo perquè ara hem estat molt poquets segons, però si estiguéssiu en una classe ordinària, tot i ser la posició perfecta que deu estar, possiblement vosaltres canvieu la càrrega del pes d'una part del cul a l'altra, possiblement redreceu l'esquena, perquè ja m'està fent mal aquí a les lumbars, possiblement creuï les cames, possiblement obriré les cames, creuaré una i llavors m'adormirà i la creuaré per sobre de l'altra. Sí, tot això que nosaltres fem de manera inconscient i que ens sembla que és un redreçament totalment normal, una persona amb dependència no ho podrà fer. Per això us dic que s'han de posar en el lloc de que no només les extremitats deixen de funcionar o deixen de funcionar correctament, sinó que hi ha aquests petits moviments que, a més dependència, no funcionaran. Per suposat, si és una persona que només no pot caminar, aquest redreçament sí que ho farà. Però si parlem d'una persona que està invitada o que està en una cadira de rodes la major part del temps, aquests petits moviments que nosaltres estem fent ara mateix a la cadira per canviar la càrrega del cos, per no estar incòmodes, per anar adaptant-nos al nostre cos a estar una estona sentats, ells no ho podran fer. I per això aquí entra la importància del control postural amb aquestes persones. Penseu que un control postural, si ho fem més o menys bé, hauríem de canviar, si la persona no es mou, hauríem de canviar de posició a la persona cada 2-3 hores, de forma que no mantingui el mateix punt de pressió durant més temps de 3 hores. Perquè llavors tenim un risc de que comencin a haver-hi problemes a la pell, comencin a haver-hi ferides i això pugui acabar en una escara. Llavors, aquestes coses que a nosaltres ens sembla que, bueno, recol·locar la cadira és molt poc moviment, per les persones que no tinguin cap tipus de moviment i no es puguin redreçar, serà molt, molt important. Si pensem que aquesta posició dels 90 graus, 90 graus, 90 graus, de maluc, genoll i peu, és la perfecta, la idònia, i tot i així nosaltres no estem còmodes en aquesta posició, el que hem d'intentar és que aquestes persones deixar-les a la posició més alineada, més correcta, perquè estiguin el més còmode possible i per evitar que apareguin problemes a la pell. És per això que hem de tenir molt en compte on els seiem i què fem en aquestes posicions mentre estan asseguts, en decúbit o caminant.
Hem de tenir molt en compte quin tipus de control postural tenim sobre aquestes persones, perquè tot i així tenim control postural, sabem que la incomoditat d'estar 2 hores o 3 hores a la mateixa posició hi serà. Perquè penseu, si vosaltres estaríeu 3 hores, tot i que estigués supercorrecta, si jo podria estar així 2 o 3 hores, tot i que la posició fos la més correcta. Llavors, aquest control postural, per exemple, si estan a la cadira, que és on probablement si passin més hores una persona amb dependència, és que hem d'intentar que en aquesta cadira estigui el millor possible. Llavors, quantes més alteracions del to muscular tinguem, i sobretot si tenim alteracions musculoesquelètiques i ja apareixen deformitats, una persona molt caiguda, amb escoliosi ja greu, una dismetria de cadera que fa que el no està sentada simètric i a tot la resta del cos també es descol·loqui. Llavors, quantes més alteracions, haurem de posar més controls. Això bueno, és de lògica, no? Llavors, haurem de controlar l'alçada del seient. Si veiem que poden aparèixer escares, el seient hauran de ser d'aquests antiescares que existeixen en el mercat molts models. Haurem de mirar el respatller. Haurem de mirar, sobretot, l'alçada del reposapeus i l'alçada dels reposabraços. Els reposapeus, si tot el dia tenim els peus penjant, s'adormiran els peus, hi haurà incomoditat, poden arribar, les persones que tinguin algun tipus de moviment, a agafar postures no, encara més incorrectes o no correctes. Els reposabraços alçada ens donarà que puguin recolzar-los bé i llavors l'esquena també estarà molt més alineada. Mirar sobretot que el maluc estigui alineat, que és el que us comentava. Si el maluc en sa d'estació no està simètric, tot el cos, sí, si nosaltres recolzem més en una part del maluc que en una altra, si jo em poso de costat, el meu cos també caurà cap a l'altre costat per compensar. I vigilar molt com es col·loquen les tinxes, els petos a les cadires. Lo important, si algú no té cert control, és que tinguem algun cinturó, alguna tinxa pèlvica que ens mantingui el maluc a lloc, que serà el més important. I després, si no hi ha control de tronc, haurem de posar algun sistema en el peto perquè no caigui cap endavant aquesta persona. I com us he dit, molt, molt, molt important vigilar aquesta postura en sedestació a l'hora de l'alimentació. Perquè en el moment que tinguem una petita microaspiració o que passi una miqueta de menjar o d'aigua cap al sistema respiratori, en comptes de cap al digestiu, el que podem tenir és una microaspiració que ens pot donar o desencadenar una bronquitis, una pneumonia o un problema molt més greu. Com veieu, en la primera imatge que teniu ara aquí a dalt a l'esquerra, seria una desalineació del maluc que fa que tota la columna cau cap a un costat. La segona imatge veuria que si pugem molt el reposapeus, el que acabem fent és que el genoll estigui per sobre del maluc i llavors el fem patir més. I per una altra banda, la següent imatge seria al revés, és que el genoll està molt per sota del maluc i llavors el que faria és que la persona rellisqués de la cadira. Si no hi ha repòs a peus, normalment la persona acaba deixant-se anar. Intento fer més o menys, a veure si em veieu, i el que faria és que aniria baixant així i aniria relliscant. Amb això que passaria? Que el cinturó que tenim a nivell pèlvic, en comptes a nivell pèlvic, acabaria igual cap aquí, perquè la persona ha anat relliscant cap a baix. Per això la postura que es diu idònia és les que estan a baix, que mantindrien els 90 graus alçada de maluc, els 90 graus alçada de genoll, els 90 graus alçada de peu. Això seria la posició ideal. Com veieu, es poden posar moltes ajudes externes. Aquí hi ha un exemple d'ajudes que es poden posar per mantenir aquesta sedestació correcta. I aquesta seria la posició ideal i algunes de les ajudes que es podrien posar. Si passem al decúbit. El decúbit, primer, que serà molt important, sobretot en persones que passen moltes hores en sedestació, hauran de passar estones en decúbit per poder disminuir els punts de pressió, per evitar que apareguin escares. També és veritat que hi ha molta gent que igual en sedestació no té tanta mobilitat, però en decúbit pot fer decúbit lateral o cap a l'altre decúbit lateral o té una mica de mobilitat al llit. Si aquesta persona té una mica de mobilitat al llit, tot i que sigui poca, i pot girar, i hem de donar una estona perquè també pugui exercitar aquest moviment voluntari.
Si quan passem a de Covid les posicions no són correctes i poden donar lloc a ferides a la pell, llavors haurem de pensar en col·locar falques, corrons, coixins, qualsevol cosa que ens doni una posició suficientment còmoda i suficientment correcta per prevenir que apareguin més complicacions. Això és el principal. Com us he comentat ja abans, cada canvi postural s'haurà de fer normalment cada 2-3 hores per evitar que apareguin complicacions. Com veieu aquí en aquestes imatges, es veuen com en cada posició de decúbit hi ha punts com a tenir, no? Punts vermells a tenir en compte si el posem en una posició de decúbit supí, en un lateral. Aquí hi ha una foto del decúbit pro, però en realitat es fa servir molt poc, a no ser que sigui per prescripció mèdica, perquè, bueno, perquè és incòmode per molta gent. Es fa servir molt poc com a canvi postural. En decúbit supí, bueno, tant en decúbit supí com en lateral, el que hem de tenir en compte és que hi ha punts on l'os està com més arran de la pell i aquests són els punts més crítics a l'hora de tenir en compte quan una persona està en decúbit o quan està en sedestació, també. En decúbit supí serien els talons, el sacre, els colzes, l'occipital. En decúbit lateral serien els maleols, que són aquests ossos que tenim al turmell, que sobresurten pel costat, el lateral del genoll, el lateral del maluc, les costelles, fins i tot les orelles, de vegades. Llavors haurem de mirar, i en aquesta posició sempre haurem de posar, com veieu a les altres imatges, o coixins, o alguna cosa que ens permeti que aquests punts no siguin molt greus i no siguin preocupants, que estiguin amb molta fricció. Normalment el que passa és que les persones que no tenen mobilitat, això segur que si treballeu en el camp ho heu observat, el que passa és que tant si és un problema neurològic i de tota la vida no s'ha mogut, una paràlisi cerebral, alguna malaltia neuromuscular, que hi ha poca mobilitat, o si són un deteriorament per envelliment, el que passa és que la pell de per si es queda una pell molt fina, una pell molt, molt suau i molt, molt fineta, i llavors el que passa és que si tu tens una prominència òssia molt a prop d'aquesta pell i la deixes amb recolzament molt de temps, acaba fent-se allà una ferida i el que acabarà és obrint-se la pell, diguem-ne, cap a la prominència òssia. Llavors, hem de tenir molta cura d'aquesta pell, s'hauran d'hidratar molt bé les pells, quan menys mobilitat, molta hidratació de la pell, molta cura d'aquesta pell, i en posicions de decúbit haurem de posar, doncs si cal, per exemple, de decúbit lateral, sobretot, un coixí entre els genolls, perquè si no, de vegades, la fricció de genoll contra genoll ens pot fer una ferida. Molt en compte el sacre en decúbit supí. Sabeu que és un os que tenim on acaba les lumbars, més cap a baix, i aquest és un os que està molt, molt, molt arran de la pell. I aquí és una zona molt, molt donada a que surtin escares, tant si està molt temps sentat com si està molt temps estirat. La fricció sobre aquest os acaba donant que s'obri la pell i es faci una ferida. I si teniu experiència en aquest camp, sabeu que les úlceres per decúbit són molt, molt complicades de tancar. Com que la úlcera comença de dins cap enfora, aquí es poden donar infeccions, és una zona difícil. Penseu que hi ha molta gent dependent que igual pot portar també bolquer o alguna cosa d'incontinència. Llavors, que aquesta zona està mullada, si no està ben neta, ben seca, ben hidratada, aquesta pell costa molt de recuperar. L'ideal, i ens agradaria a tots, és que la persona dependent no arribi a tenir aquesta alta dependència i, si podem, en la mida del possible, sempre hem de mantenir algun tipus de desplaçament. Això vol dir que si una persona, per envelliment o perquè el seu procés de patologia no li permet caminar, si no és amb un suport d'un caminador o d'un bastó, li posarem un caminador o un bastó. Si amb caminador i amb bastó no pot, però necessita una cadira mínima adaptada però que pot portar ell amb les mans, li posarem una cadira que pugui portar. Si només pot fer el desplaçament, no ho sé, del llit al lavabo, li mantindrem sempre que puguem aquest desplaçament.
intentem sempre donar la màxima autonomia en el desplaçament, perquè això ens mantindrà la musculatura activa i això permetrà que apareguin menys complicacions. Per això, si una persona no pot pujar escales, però pot caminar una miqueta, doncs li farem caminar en llis que no hi ha escales. Si aquesta persona gran, per exemple, que caminava, ara ja no pot anar d'aquí a tres carrers, però sí que pot fer-ho en un, doncs que arribi al primer carrer, descansem i tornem. Si només pot caminar per casa, que camini per casa, és igual. Però sempre hem de donar la màxima autonomia, perquè si perdem una musculatura activa, augmentem els problemes de la pell, augmentem els problemes de les deformitats, ampliem els problemes que puguin haver i úlceres, que puguin aparèixer més complicacions. Llavors, quan més puguem mantenir la persona activa, millor. I si no pot caminar però pot aixecar braços, doncs mantenim una gimnàsia de braços, el que sigui. Sí? Sí que és veritat que hem de mantenir que faci un desplaçament correcte. I és que també ens passa que hi ha paralítics cerebrals o gent amb patologia neuromuscular que per portar un caminador caminen d'una manera, treuen les cames, descol·locant el maluc amb una escoliosi molt greu, i llavors si veiem que això empitjorarà la seva patologia, aquí no. Però bueno, sí que sempre que podem, que hi hagi activitat. I li donarem l'eina que necessiti. Un caminador, aquest, el que veieu a dalt, és com més el primer, és com més per gent gran, és un anterior, el bàsic, diguem-ne. L'altre que veieu que hi ha una persona és perquè pot recolzar-se, fa com una U al voltant de la persona, llavors dona més base de suport. És per una persona que necessiti més suport. I inclús hi ha d'aquest mateix tipus més alts que poden recolzar l'avantbraç i agafar-se, tenen com uns pomos per poder agafar-se i recolzar l'avantbraç si han de fer molta força amb el braç perquè les cames tenen menys força. I el de baix és un caminador posterior que s'utilitza sobretot en infantil per nens, bueno, infantil i adults, diguem-ne, de 20 anys, amb caminador posterior, sobretot per paràlisi cerebral, perquè si no ells tenen una gravetat molt avançada i llavors encara els hi fem anar més cap endavant, com perseguint el caminador. I el posterior et dona una postura més retreçada. Bueno, fins aquí faríem la part del control postural, de la importància del control postural amb la gent que està immobilitzada o parcialment immobilitzada. I llavors m'agradaria introduir una miqueta, tot que és difícil a nivell pràctic poder explicar-ho, com es faria la mobilització de malalts al llit o cap a la cadira. Sempre hem de tenir en compte que el cuidador, el treballador, l'educador, el que estigui amb aquella persona moltes hores, ha de tenir molt, molt, molt en compte la posició de la seva esquena. Possiblement ho heu sentit moltes vegades, però pensem que mobilitzar una persona un cop al dia, bueno, si ho fas malament i tiba una miqueta a l'esquena, però en persones amb poca mobilitat, aquestes mobilitzacions de malalts són constants. Durant molts dies, molts mesos, durant molts anys. Llavors, igual que hem de tenir present, que hem de tenir, fer les coses bé perquè aquesta persona no tingui mal quan la mobilitzes, ho facis de la millor manera possible, ho facis que es senti bé quan algú està amb ell, també hem de tenir en compte la nostra esquena. Jo soc fisio i això ho hem de tenir també molt, molt present, ho repeteixo moltes vegades als meus companys de feina. A part d'això, hem de mirar que hi ha unes petites pautes que hem de seguir sempre que mobilitzem a persones. Sempre mantenir l'esquena recta, o intentar mantenir l'esquena el més recta possible i fer l'esforç amb les cames. Sempre intentarem flexionar genolls perquè l'esquena la puguem mantenir el més recta possible de manera que el nostre maluc estigui també a 90 graus i que la força es faci des de les cames. Sé que això costa molt perquè també nosaltres ens fem grans i llavors cada cop costa més agafar depèn de quins pesos, però realment hi ha molta diferència. Si planifiques, si tu ara saps que mobilitzaràs una persona amb un altre company i abans de començar dius, jo em poso aquí, tu et poses aquí, agafem els dos per sota de l'aixella, agafem els dos, no sé, depenent de la persona que heu de mobilitzar, agafem els dos del mateix costat, farem un, dos, tres i passarem cap a la cadira, no ho sé, o cap a l'altra punta del llit. Això facilita molt el treball entre dos. No és per res
una tonteria perdre el temps 5 minuts en poder planificar-ho, perquè després la mobilització serà més fàcil i amb menys dolor i amb menys càrrega per cada treballador. Intentarem sempre que la càrrega estigui el més a prop possible del cos, adoptar una postura de bon equilibri, que amb això vull dir que sempre que es pugui les cames una mica separades, perquè llavors el que farem és que, si tu obres les cames, passaràs el teu pes del cos per mobilitzar d'una cama a l'altra. Veieu aquest moviment que jo faig? És perquè jo passo el pes de la meva cama esquerra cap a la cama dreta. I això m'ajudarà a traslladar el pacient d'una posició a l'altra amb menys esforç. Intentarem sempre que es pugui evitar moviments sobtats, per això us dic de planificar-ho, i per suposat per sobre de les espatlles, res, perquè llavors ens carreguem també els nostres braços. Ho repeteixo també moltes vegades a la meva feina. Sempre s'han d'utilitzar els mitjans que tenim per treballar bé. I si hi ha grues, si hi ha cadires adaptades, si hi ha travessers, coses d'aquestes que es puguin fer servir, sempre s'han de fer servir per intentar minimitzar el nostre perill també, però és que a més donar-li més seguretat a la mobilització que fas amb el pacient. És molt important que la persona que estàs mobilitzant es senti segura, es senti respectada i ben tractada en aquest moment. Com que és una mica difícil poder fer-ho, perquè normalment quan fem cursos ho fem i posem en pràctica i llavors ens mobilitzem entre nosaltres, he agafat un petit vídeo perquè podeu veure diferents mobilitzacions de pacients i com seria més o menys la dinàmica. Sí? Us poso aquest vídeo, a veure si l'enllaç funciona. Això és el que, per un moment el vídeo. Això és el que s'estava comentant, de fer un cercle de cada 2-3 hores canvi de posició per evitar posicions molt prolongades sobre un mateix punt de pressió.
Pues esto sería un poco la presentación que tenía preparada para esta webinar. Después os había puesto unos enlaces que era simplemente, bueno, aquí los tenéis, era más que nada porque después había algo de ejercicio físico, que son algunas movilizaciones de extremidades o algunas movilizaciones para gimnasia para personas mayores. Y en principio esto era todo lo que tenía preparado para hoy. Ahora, si os parece, podríamos abrir turno de preguntas, si alguien tiene algo que quiere preguntar. Ah, mira, veo que aquí me habéis puesto aquí alguna pregunta. Creo que el vídeo. Ah, vale, ya os habéis respondido ya entre vosotros. Creo que el vídeo es para pacientesycuidadores.com, sí. Si queréis, a ver si luego es que puedo recuperar. Ahora no me deja compartir la pantalla, si no recuperaré el. A ver, no sé si aquí. ¿Vosotros veis mi pantalla ahora? No. Ara mateix no, Glòria. Ara mateix no, no? No, el que bueno, t'anava a comentar que, en tot cas, no sé si hi hauria la possibilitat de compartir aquest PowerPoint amb els participants. Sí, sí, cap problema. Més que res, perquè segurament hi haurà gent que ho estarà mirant via mòbil o de més i pot ser que no hagin pogut veure la presentació. Vale. Llavors, més que res, com estan demanant el tema d'enllaços i de més, doncs millor. Sí, cap problema. També us dic, bueno, clar, hi ha molts vídeos d'aquest tipus de mobilització de pacients. Jo, per exemple, aquest m'agrada perquè és com molt complet i en 4 o 5 minuts tenim una explicació del llit i de la cadira. Aquí, per exemple, si fos realment una residència una mica millor adaptada, el llit hauria d'estar una mica més amunt. Llavors, la persona, veieu que quan ha fet la mobilització al llit, la persona ha hagut de posar el genoll perquè si no li quedava una mica baix el llit i llavors fas més tracció amb l'esquena. Llavors, si tenim el llit una mica més aixecat, més fàcil de mobilitzar dintre del llit. I després, clar, l'ideal seria aquell llit que pot pujar i baixar perquè a l'hora de mobilitzar-lo cap a la cadira sigui més fàcil i fent menys força. Igualment, si aquesta presentació us la pot compartir, teniu els enllaços i els podeu veure. Després vaig afegir dos enllaços. L'últim és un vídeo, però és una sèrie de vídeos que hi ha 7, em penso, ja ho he posat que és 1 de 7, on hi ha diferents vídeos que es veuen una miqueta exercicis com per gent gran. Jo us dic, jo per exemple treballo amb discapacitat des dels 3 fins als 21 anys, que són els que estan en l'escola d'educació especial, i després també treballo, en la meva fundació també hi ha adults amb discapacitat. Llavors, moltes vegades, si treballem en aquest món, ja ho sabeu, una persona amb discapacitat de 50 anys és com si fos una persona gran, refereixo a 70 anys. Llavors, moltes vegades fem servir el mateix tipus de gimnàsia passiva o gimnàsia activa molt, bueno, molt reduïda, que es fa servir com a residències o com en aquest tipus de, bueno, centres de dia, també per adults amb discapacitat, que és ordres molt senzilles que permetin la mobilització general del cos. Jo també penso que el vídeo m'agrada perquè és curtet però complet, o sigui que espero que us pugui ser útil. Sento que, clar, des d'aquestes plataformes és difícil poder ensenyar-vos com agafar una persona i com fer-ho de forma pràctica, però almenys que veiéssiu una miqueta com seria la mobilització. Tens una pregunta per aquí, no sé si la veus. Ens podria dir, jo treballo a la Fundació Espacim, A-S-P-A-S-I-M, acabat en M. La Fundació Espacim tenim com molts serveis, estem a Barcelona i tenim servei d'escola, de taller ocupacional i de llar residències. Jo, si voleu, el meu mail és fàcil i podeu contactar amb mi a través del mail, que és el meu nom i cognom, gloriaescudero@espacim.com. La fundació per la que treballo, bueno, funciona similar a moltes fundacions que hi ha aquí a Barcelona, a Capital, i és que normalment fan atenció a la discapacitat intel·lectual des dels petits a l'escola,
després al taller ocupacional i de vegades en llars residències amb famílies que no han pogut, bueno, no poden atendre els seus fills. Sí, jo ja ho sé, per això ho he dit i comento. Sé que 25 quilos és gaire, bueno, en un ambient residencial o en el meu cas amb discapacitats adults, 25 quilos, bueno, i gairebé amb nens, també t'ho dic, gairebé tothom ja pesa més dels 25 quilos. I llavors mai s'hauria de fer sol. Per què ho dic? Normalment, sé que a residències i sobretot a sociosanitaris és complicat, però una persona amb un pes d'adult, mobilitzar-la sola, si no té cap tipus de mobilitat, una cosa és que aquella persona pugui fer el recolzament als peus i t'ajudi una mica en la mobilització. Llavors tu no carregues tot el pes. Però carregar tot el pes és un perill gran per la teva esquena. Si un dia, mirareu ara que ho han posat, si un dia et trobes en una situació d'emergència, bueno, clar, no tindràs més remei que igual fer un esforç. Però si es pot planificar, heu d'intentar sempre que siguin mínim dues persones les que facin la mobilització i sempre, si és només al llit, vull dir, com ha fet aquesta persona que es posa ronda cúbit lateral, sí que es pot fer sol, però qualsevol cosa que impliqui agafar pes, carregar-ho tu, sempre haurien de ser dues persones si la persona no fa cap tipus d'ajuda. Si fa ajuda pot ser una. I si no, s'han de demanar les eines per poder fer-ho. O sigui, si una persona no fa cap tipus d'ajuda i l'has de passar de llit a cadira a pes, és un perill per tu i per la persona que estàs mobilitzant, perquè al final pots tenir un problema de que se caigui al terra, de que es doni un cop, i llavors sí que tindrem un problema molt més greu. Llavors, sempre, si no heu de demanar grues o algun sistema, de que es, o en aquell moment alguna persona se'ls estigui alliberada i t'ajudi a tu. Si encontramos al paciente caído, el peso es... Sí. Si el pacient, clar, ara estic, jo he fet el trasllat de llit a cadira. Si te'l trobes al terra, encara pesen més. Llavors aquí sí que heu de ser dos o tres persones, que algú agafi extremitats i que algú agafi sobretot el pes del maluc, o sigui del cul, diguem-ne. Estoy viendo, Katia, las personas que tienen problemas de delgadez y se ve el hueso del sacro muy protuberante, que esto suele pasar. Para evitar la aparición de úlceras si la mayor tiempo está sentada. Se deberían usar, siempre que sea posible, asientos de gel o bueno, antiescaras, que hay de mucho tipo. Hay de gel, hay de aire, hay de todo en el mercado. De hecho, si tiene problemas del sacro muy salido, esto se puede solicitar incluso por Seguridad Social y te dan una ayuda para el cojín. Es el cojín más básico, pero tienes la ayuda para poder poner un cojín antiescaras en su silla de ruedas. O, si realmente no se mueve nada, poner un colchón antiescaras encima de en su cama. Hay también colchón, esto el mercado de la ortopedia es interminable. Entonces hay propuestas de más caro a más barato y es poner encima del colchón un sobrecolchón que es de aire. Después habrían posibilidades del colchón entero antiescaras, incluso hay colchones, esto ya es nivel pro, que se pueden hinchar y deshinchar solos a medida que pasan 3 horas, se deshincha una parte del colchón y se hincha otra, de manera que el aire sube y baja en diferentes zonas del cuerpo y hacen más y menos presión. Sobre todo, aparte de estas medidas, mucha hidratación de la piel, mucha limpieza de la piel, o sea, si hay incontinencia tiene que estar muy limpia y muy seca la piel. Y la única manera es eso, mantener la piel muy seca, mantener medidas de control postural tipo asientos antiescaras. Y después hay, si ya empieza a haber herida, hay en farmacia ya unos parches que se pueden poner para evitar que, para que esa zona quede más vivita y haya menos contacto. Entonces ya hay parches especializados con nitrato de plata, hay parches ya que se venden en farmacia para tratar cuando empieza a haber un inicio de escara. Sempre planificar-ho dues persones pel canvi de llit a cadira. Hi ha vídeos amb transferències de grua, el que passa és que ja el temps em menjava i era difícil. Jo el del certificat no et puc ajudar, no ho sé. Sí. Ja comento jo en aquest cas. Comentar-vos que tots aquests webinars, ja sigui aquest, el de fa 2 setmanes,
que d'aquí 15 dies no certifiquem nosaltres. I per això, al tractar-se d'un seminari web, doncs en aquest cas no fem la certificació. Si et sembla bé, Glòria, contestem l'última pregunta que sí. N'hi ha aquí de Baltasar B. Mm-hmm. I amb això doncs aniríem finalitzant el webinar d'avui. Vale, una persona amb úlcera al sacre, miportunitat global, un flexum d'extremitat inferior. Us ja crec que la portura seria de cúbit lateral. Si hi ha algun, tant sigui en sacre com en una altra zona, si veiem, per exemple, que hi ha, que apareix una zona en una zona, una úlcera en una zona molt concreta, l'ideal seria evitar el més possible aquella zona. Llavors, per exemple, si durant uns dies ha d'augmentar l'estona de decúbit lateral i reduir la de decúbit supí, es podria mirar que canviés o que els canvis posturals en supí siguin més curts, llavors hi ha més canvis posturals al llarg del dia. Això sí, en menjar hauria de ser en decúbit supí i sobretot si està en supí amb el capçal una mica aixecat per evitar ennuegaments. Jo penso que podríeu fer servir una mica més el decúbit lateral i potser menys el supí. El que passa és que això també heu de controlar que després no estigui massa temps en el lateral, llavors aparegui una escara al còndil o al maluc o al colze. No ho sé, sí. S'hauria d'anar mirant cas per cas i si no canviar una miqueta el ritme dels canvis posturals, la freqüència. D'acord. Doncs moltes gràcies, Glòria, per aquest webinar d'avui. Si et sembla bé, doncs anem finalitzant. Sí. Donar gràcies a totes i tots els participants d'avui, als que heu fet preguntes, als que heu estat fent l'escolta activa. Sí, moltes gràcies. Sabem que en aquest temps de crisi doncs, és una miqueta difícil fer formació, però intentem fer el millor possible com a Fundació Pere Tarrés. I res més, moltes gràcies a tothom i ens gràcies trobem a la propera webinar. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Adéu.